fan les parts aquesta de l'hora, que la veig molt interessant. Aprenc moltíssim de la meva tutora i d'altres mestres amb els quals estic en contacte. I també perquè puc veure com és la gestió d'aula, aprendre tècniques per a poder ensenyar millor, per a poder estar també més segura davant dels alumnes. Ens aporta reciclatge, ens aporta estar al dia en, bueno, en la tendència educativa del moment, que ja sabeu que l'educació varia i està en constant canvi. Llavors nosaltres aportem, suposo que una mica d'experiència, que és el que definitiva tenim, i ells ens aporten la novetat educativa, l'entusiasme, jo crec que ens estiven una miqueta a ser cada dia millors en la docència, i, bueno, i sobretot això, no? El deixar una miqueta la constància de que algú et va ensenyar alguna cosa. Per tant, és una tasca molt important i que ens fa sentir molt especials també, és un honor. Els alumnes es formen en dos contextos diferents de formació, però que estan connectats. Aquests dos contextos de formació són, per una banda, la universitat, on estan 3 dies a la setmana formant-se, i 2 dies a la setmana que estan fent les estades, les pràctiques, a les diferents escoles del país. El que veiem a classe el tenim molt fresc ara i podem mirar o veure la realitat, com són les coses que ens expliquen a classe, i també explicar a classe les experiències que tenim aquí.